d'Amposta a Anem a l'Aldea perquè va donar el tret de sortida a les seves festes majors el passat dijous amb el concert de festes amb la banda musical Verge dels Prats. Divendres va ser el torn d'un acte molt tradicional al municipi, com és el repartiment del panoli. A més, va ser el primer acte de les festes on hi participen totes les pubilles i hereus. Amb aquest acte es va donar inici al gruix de les festes, tardes de bous, dinars populars, nits de ball o activitats per grans i petits, fins a un centenar d'actes que s'allargaran fins al diumenge, dia 20 d'agost. Home, este és un dels primers actes que tenim de les festes majors. Vam començar nit en el concert de la banda d'aquí de l'Aldea, però este és el primer que tenim com a tal, com a festes majors, en els hereuets, les pubilletes, les pubilles, els hereus, i jo com a regidora, i a part mare d'hereuet, pues, trobo que és un acte molt entranyable. Hem pogut estar en contacte amb la gent del poble, amb tots els hereuets junts, fent una miqueta de poble, repartint el panoli, i això ja ens serveix de precalentament, pues, per a tots els actes de la tarda, de la nit, i ja de tota la setmana de festes. Sí, abans aquest acte es feia repartint per les cases, el que passa que donat la circumstància de la tanta calor que fa, pensem que són nens petits, joves, hem trobat més oportú fer diferents punts al poble, així també doncs, fem un grupet, la gent se pot atansar, ens atansem a les botigues properes, i tot i que és un acte festiu i que els hereuets han de vindre, també que sigui un acte divertit per a ells i que no sigui pesat, i així doncs, estem en un punt fixe i tothom que vulgui es pot atansar a tastar el panoli i a fer-nos un ratet de companyia.